Té la paraula la portaveu del grup socialista, la senyora Marta Moreta. Hola, bona tarda, senyora presidenta, síndic, totes les persones que els acompanyen. A veure, l'informe per al grup parlamentari socialista creiem que és un informe molt valuós que ens permet tenir un gran coneixement del mecanisme català de la prevenció de la tortura i, per tant, en primer lloc volia felicitar per aquest informe que pensem que és exhaustiu i força concret en molts aspectes. La meva intervenció la divideixo en 6 blocs per tal que ho puguem estructurar de forma organitzada i el primer, com ja s'ha anat apuntant i com ha dit vostè mateix, iniciarem el protocol d'Istanbul que evidencia aquest gran desconeixement, malgrat que és una guia molt útil en documentar de manera científica les denúncies i tortures i maltractaments. És evident doncs, que aquest desconeixement per part dels professionals, per les institucions responsables, per nosaltres és un fet molt negatiu en l'eficàcia d'aquestes denúncies pels maltractaments davant dels òrgans judicials competents. Cal, doncs, que es doni a conèixer i es promogui la formació sobre els protocols d'Istanbul entre els professionals i que adaptin protocols mèdics forenses a les seves propostes i garantir els coneixements mèdics que es facin en privat, com es deia aquí ja, i que es quedi registrat qualsevol signe de violència o de maltractament, fins i tot sense denúncia expressa. Coincidim, doncs, i insistim que el que cal és demanar al Govern de la Generalitat i en concret al Departament de Justícia que promogui el coneixement i l'utilització d'aquest protocol d'Istanbul. El segon bloc em centraré en el dret a les persones detingudes. Cal que s'asseguri l'assistència lletrada a la comissaria, és important, prèviament a l'interrogatori policial. I és imprescindible que es disposi d'un intèrpret en el cas que sigui necessari. D'altra banda, creiem imprescindible que es creï un registre diari d'intèrprets a disposició dels cossos de seguretat, que també ho indiquen a l'informe. I també caldria trobar torns d'assistència tal com es disposa en altres col·legis, com el Col·legi d'Advocats. El tercer bloc d'aquesta exposició posaré de relleu el seguiment que s'ha realitzat en quant als maltractaments als centres penitenciaris, tant als mòduls de vida ordinària com als departaments especials, com a persones tant d'homes com als mòduls de dones. L'informe fa referència encara a la freqüent humiliació quotidiana que es produeixen i que es deriven en considerar els maltractaments psicològics, molt importants, no només són els maltractaments físics, sinó els psicològics i, per tant, els hem de tenir molt en compte. És per aquesta raó que considerem que del tot necessari que s'intervingui amb precisió i rapidesa i imparcialitat les queixes dels interns. És una altra de les raons pel que es fa necessari el coneixement del protocol d'Istanbul. També en aquests casos que no hi ha abusos físics. L'informe posa èmfasi en la qualitat, en la quantitat i en la varietat d'alimentació dels centres penitenciaris. M'ha cridat l'atenció perquè s'han detectat diverses queixes en aquells centres on la gestió del menjador correspon al Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, el CIRE, de l'empresa pública del Departament de Justícia. Creiem que seria necessari que s'aglutinessin aquestes queixes i demanaríem al Govern de la Generalitat que actuï per arranjar els possibles desajustos que s'han produït en els menjadors en aquells centres que han tingut queixes en aquest àmbit, en concret en aquest centre. El quart bloc em fa referència a la coordinació entre les policies locals i els cossos de Mossos d'Esquadra, com s'ha dit aquí, que creiem que han de tindre especial cura les deficiències que es presenten en les àrees de custòdia de la policia local. Cal que aquesta policia local traslladi directament a la comissaria dels Mossos d'Esquadra els detinguts i s'abstinguin d'anar a les àrees de custòdia municipal. Per què? Perquè moltes d'elles no estan dotades dels mecanismes que requereixen, com per exemple els mitjans de videovigilància o no estan fins i tot ni senyalitzats bé i no garanteixen la protecció del detingut. En penúltim lloc, em referiré a les mesures disciplinàries excessives en centres d'internament d'infants i adolescents,
Dels centres que s'ha visitat i que anota l'informe, que s'han realitzat visites en centres educatius, terapèutics, residencials, educatius, en centres d'acollida i centres residencials que tenen infants i adolescents amb discapacitat i greus trastorns de conducta. Cal destacar-ne sobretot la inadequada aplicació de les contencions. Creiem que és molt important, malgrat ja diu l'informe que exceptuava els, i acabo ja amb l'últim punt, exceptuava els centres de residència amb infants amb discapacitat, que en algunes ocasions és necessària una certa contenció. També conclou que les sancions no sempre s'apliquen respectant la normativa. Per últim, parlaré dels ingressos voluntaris als centres geriàtrics, que vostè també s'hi ha fet referència, de les persones grans no incapacitades però que no poden expressar lliurement la seva voluntat. Creiem necessari fer campanyes de sensibilització i formació a la població sobre la importància de tenir un document signat amb planificació de la voluntat de la persona a ser ingressat en un centre geriàtric que asseguri que ja ha estat ingressat per voluntat pròpia i que estigui redactat per la persona que tingui les capacitats necessàries en signar aquest document. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Moreta.